Benvolguts a un nou episodi d'Agropodcast. Avui tenim el Miquel Gibert amb nosaltres, moltes gràcies. Bon dia. Ell és coordinador de projectes d'innovació de l'EITAT Delegació Lleida. Correcte. I, jo crec que tens una història apassionant, no? O sigui, vens d'Alemanya, arribes a Lleida, explica'ns una mica tota aquesta evolució. 3, 2... Més que una història apassionant, és segurament, com molta gent pensa, són casualitats de la vida. Sí. I les casualitats de la vida et porten a viure 17 anys a Alemanya. I en el meu cas, doncs, va començar fent unes pràctiques d'empresa aquí, amb una empresa de Lear Corporation a Valls. I allí vaig tenir l'oportunitat, amb les pràctiques d'empresa, d'aprendre un protocol de comunicació dintre el vehicle. Vale. I, com sempre són les casualitats, va arribar un curset. El director de Recerca i Desenvolupament va dir: hi ha aquest curset de protocol del vehicle, ningú dels treballadors el volia fer, es va enfadar, es va girar, hi havia les taules on hi havia la gent de pràctiques, i com que jo sóc gran, doncs segurament quan va fer així va dir: us envia el Miquel. Aquest t'ha tocat. I em va tocar. Tinc un molt bon amic d'aquí Lleida que estava a la taula del costat i sempre diu: ostres, tu t'has guanyat la vida molt bé treballant a Alemanya sol pel fet que et va tocar aquest curset. I arran d'això, doncs, se'm va permetre fer vaig començar a treballar a la universitat i llavors vaig anar d'Erasmus a Alemanya. I a Alemanya jo no tinc una excessiva facilitat per als idiomes i em vaig passar els primers 3 anys parlant anglès sol. I me'n recordo la primera entrevista de treball que la persona que feia l'entrevista diu: gent que parla alemany n'hi ha cabassos aquí fora. Gent que sàpiga aquest protocol no n'hi ha gaires. I per això em van contractar. O sigui, tot pel curset. Tot pel curset. O sigui, un curset que et va tocar per l'atzar t'ha portat 15 o 17? 17 anys. 17 anys a Alemanya. 17 anys. I després, un cop ja estàs allí al mercat laboral, doncs vaig començar a treballar per una empresa subcontractada del sector de l'automòbil que feia projectes per les grans empreses del sector de l'automoció, em va permetre treballar a la Ford, em va permetre treballar a la BMW a Múnich, i un dels projectes va ser a la Mercedes-Benz, i quan va acabar aquest projecte, la mateixa Mercedes-Benz em va oferir una plaça d'enginyer en recerca i desenvolupament a la Mercedes. Uau, i com passes de la Mercedes a l'EITAT? Si l'EITAT estaves mentre estaves a Alemanya? No. O arribes aquí i entres a l'EITAT? També te'n riuràs. Casualitat. Sí? Jo ja feia temps que volia tornar cap aquí, per una senzilla raó de que els pares es fan grans i jo tenia un sostre ja dins de la meva carrera professional dins de la Mercedes. O sigui, jo portava un equip d'unes 30 persones a Xina i Estats Units, i per la meva carrera professional, doncs aquest era el meu sostre professional, i arriba un moment que et planteges, té valor aquesta carrera professional o té més valor poder tornar cap a casa i estar amb els teus pares que es fan grans. I vaig decidir, doncs tornem cap a Lleida. Oh, sorpresa, ningú em volia. No? Vaig enviar 3 currículums. Clar, 17 anys a Alemanya, jo no tenia cap xarxa de coneguts aquí. Jo no havia treballat mai aquí a Espanya. I vaig enviar a diferents headhunters el meu silencio administrativo. I vaig dir, farem una startup i farem programadors de rec i amb això segurament em faré milionari i podré tornar cap aquí a Lleida i viure la vida loca. Claro. I gràcies al Parc Agrobiotec vaig fer el programa d'Aptenisa, de les startups. Vale, sí. I llavors vam fer tot el programa i al final del programa ens n'anàvem a Màlaga, al Foro Transfiere, on teníem la possibilitat de tenir un stand allí i presentar el nostre projecte, que era un programador de rec.
I jo estava allí a l'estand, ve el director de projectes de l'EITAT a l'estand i jo li començo a soltar que el programador de rec aquest és fantàstic, cap aquí, cap allà, i ell em mira així i diu, no. I diu, jo vinc aquí que vull parlar amb el Xavier Ticó perquè volem obrir una oficina aquí al Parc Agrobiotec i estem buscant una persona per Lleida. Ah, mira. I jo vaig fer. El presente. I el director de projectes, doncs, va, ara veurem aquest cantamanyanes que està aquí venint programador de rec i ara diu que pot ser el coordinador de l'oficina de Lleida. I ell també és una persona molt dinàmica i va dir, doncs sentem-nos aquí al costat i fem l'entrevista de feina. I mira, dit i fet, no? I ens vam asseure i, clar, després també va anar canviant la cara quan jo li anava explicant no, és que jo visc a Alemanya, és que estic treballant a recerca i desenvolupament de la Mercedes, llavors li anava canviant la cara com dir, què fa el tio aquest aquí? I ara m'està dient que vol tornar a Lleida. I aquest va ser l'opció, o sigui, la modalitat que vam trobar amb la meva família per poder tornar cap aquí a Lleida. Que bo. Casualitat. Que bo, Déu-n'hi-do. Sí, sempre ho dic que s'ha de ser suficientment humil per saber que un 50% és sort i l'altre 50% t'ha d'agafar treballant. Totalment, totalment. Però has de ser conscient del 50% de la sort. La veritat és que últimament, a aquesta temporada del podcast, hem estat parlant molt del talent, de que s'ha de tirar endavant, que has d'apostar, però sí que és veritat, has de treballar per aconseguir les coses, però a vegades, potser, per més que treballis, no ets el que han senyalat, ets el teu amic. I s'ha de ser conscient d'això. Sí. La sort t'ha d'agafar treballant. Si no treballes, Correcte. pots tindre moltes opcions i no fructificaran, però és així. I ara què esteu fent a l'EITAT? En quins projectes esteu centrant? Doncs, sorprenentment, clar, el primer que vam pensar és Lleida, doncs, sector agroalimentari. I llavors la meva primera tasca va ser visitar totes les empreses de Lleida i l'àrea d'influència de Lleida i anar primer presentant el Centre Tecnològic l'EITAT, els seus 450 investigadors, amb els seus 5 verticals d'economia circular, salut humana, química aplicada, indústria digital i certificació, i després, durant la visita a les seves instal·lacions, anar mirant a veure on podíem buscar col·laboracions, on podíem ajudar a optimitzar els processos, a millorar els processos, i estan sortint més projectes pel sector de la digitalització que pel sector purament agroalimentari. I què esteu digitalitzant? Processos, o sigui, tant processos, per exemple, el que es troben tant en el sector agrícola com en el sector ramader és que cada cop és més difícil trobar mà d'obra qualificada que treballi amb uns estàndards de qualitat que es demanen en aquestes indústries. Bueno, crec que és un problema bastant generalitzat a molts sectors, que la mà d'obra està sent molt complicada de trobar. Correcte. Doncs el que ens demanen les empreses és com puc assegurar amb digitalització que aquest procés es segueixi. O sigui, si una persona entra en una granja, com pot veure ràpidament on s'ha de dirigir en lloc d'anar passant pel passadís i dir, doncs mira, aquí, doncs no entra ja. O té un panell i diu, vale, doncs aquí és on hi ha els problemes. O un treballador poc qualificat, com pot saber què ha de fer cada dia sense tenir que... Que al final es facilita la vida, no? Tant al propietari com als treballadors per saber què és el que està passant en tot moment. Correcte. I amb això, doncs, hi entre els dispositius connectats a internet, i entre la robòtica, i entre eines com la impressió 3D que et faciliten la feina. O sigui, al final es facilita la feina. Sí, totalment. I per altra part, tenim tot el que és economia circular,
que evidentment totes les empreses, per una qüestió econòmica, diuen, home, doncs si això que fins ara estava llançant o estava pagant perquè algú m'ho vingués a recollir, si em puc treure un benefici econòmic, Claro, molt millor. doncs molt millor. Llavors et venen aquestes empreses i diuen, mira, tenim això que fins ara és el que es coneixia com a rebuig i ara se'n diu subproducte. I quins reptes esteu trobant a l'hora de digitalitzar? Perquè sí que és veritat que ara s'està parlant molt, no?, de digitalitzar processos, ara tot ha d'estar automatitzat, s'ha de facilitar la feina, però al moment en què dius, vale, ok, em donen un projecte i jo he de buscar quins dolors, no?, té aquesta empresa per jo poder oferir la solució, quins reptes us trobeu? Si les empreses estan obertes a... Fins ara era el cost. Vale. I els projectes que realitzàvem, o sigui, és molt fàcil fer un producte que et digitalitzi un procés per, no sé, 600 euros. No trobaràs ningú que te'l compri. Llavors, nosaltres desconeixem el sector, llavors el primer que fem a l'empresa és dir-los, bueno, quin preu creus que el teu client estaria disposat per digitalitzar aquesta tasca? Posen un preu. Llavors treballem, i llavors és més fàcil, hi ha aquest preu. Llavors, a vegades les empreses, m'agradaria que fes això, això, això. Dius, bueno, sí, però ha de costar això. Vale, doncs així no cal. I al final aconsegueixes tindre un producte que després, quan surt a mercat, doncs té possibilitats d'èxit. O sigui, fins ara el preu. Ara ens comencem a trobar que ja soluciona mal de caps. O sigui, ve un ramader o ve un agricultor i diu, no m'és igual quan costarà, però estic disposat a pagar molt més del que seria sensat amb un return of investment perquè no vull tenir aquests mal de caps. I quins mal de caps us trobeu? Doncs el fet de que treballadors no apareixin a treballar el dia que tenen que treballar, doncs que la qualitat de la feina no representi el que s'espera. Que se'ls molesti en el seu temps lliure. Al final, tant un camp com una granja, com una empresa agroalimentària, treballa... No para. No para. No para mai. Llavors valoren també la seva vida privada i és molt fàcil, si pots solucionar una problemàtica des del mòbil, a tenir que... Fer venir a la persona. I, per tant, ara està canviant una mica la mentalitat i ja no és el preu, que era el correcte, que al sector de l'automòbil també era el preu. Ara és més, en el sector de l'automòbil, és l'emoció del vehicle, aquí és el fet de dir, bueno, soluciones uns mal de caps que no vull tenir més, perquè la meva qualitat de vida també és important. I últimament s'està parlant molt de la qualitat de vida, s'ha de respectar molt l'horari laboral, el personal... Però també en grangers, en agricultors i en caps de planta d'un escorxador. Sí, totalment. I per tant, ara comença a entrar aquest vector. I podries dir algun cas d'èxit, algun procés intern de l'empresa o alguna solució que hagueu aplicat que diguis, mira, és que ho hem fet superbé? Sí, generalitzant el projecte, podríem parlar d'una empresa que tenia una problemàtica que era... Nosaltres tenim una peça de grans dimensions que potser durant 20 anys no se'n trenca cap. Ara, el dia que es trenca, necessitem aquesta peça en 24-48 hores. I el que ens trobem és que moltes vegades les empreses on compràvem aquesta peça han tancat, han desaparegut. Llavors vam fer un procés de digitalització d'aquestes peces i ara ells tenen una biblioteca digital i són capaços d'imprimir aquestes peces quan les necessiten. I un altre era amb càmeres d'un ampli espectre. O
sigui, nosaltres podem veure un cert determinat espectre de llum. I veiem que aquesta poma és roja, però si tires cap a l'infraroig o cap a l'ultraviolat, pots veure, per exemple, que una poma té un cop que visualment no es veu. I llavors doncs, ja pots decidir aquesta poma no la posaré a la càmera perquè un cop la traga d'allí, doncs al cap de 2 dies ja tindrà el cop i no es vendrà. Ja directament ja la destries, no? Tot i que visualment no es percep. Molt bé. Escolta, això sí que és agilitzar. I al final això també és economia circular, no? D'algo que es farà malbé al supermercat, la pots utilitzar per un altre procés directament. Correcte. Molt bé. Volem incentivar els joves, el jove talent que s'endinsi dins del món agroalimentari i agroramader. Hi ha moltíssimes vertents, no cal estar al camp ni en una granja. Quin consell li donaries o com animaries a una persona a endinsar-se a aquest món? Jo crec que serà el món on en els propers anys hi haurà un canvi més extrem. Jo també tinc la sort d'estar dins de la junta directiva de la FEMAC i veus els projectes que tenen moltes de les empreses dins de la FEMAC i ja estan lluny de ser el que van fer els seus pares o els seus avis, que era ferro. Sí. Són eines altament automatitzades, però és que anem cap a eines robotitzades. Sí. Clar, si ets treballador d'una d'aquestes empreses, doncs et tindràs que formar en robòtica, en connectivitat, i els usuaris d'aquestes eines, que al final seran grangers o ramaders o agricultors, doncs és el mateix. O sigui, necessitaran tindran un camp de treball que podran fer coses xulíssimes. Sí, o sigui, ara ja no és només anar al camp a sobre d'un tractor, que és el que tothom es pensa, o sigui, al final tot el sector té una tecnologia puntera. Sí, jo ho veig amb els meus companys. Jo soc fill de la Granadella i els agricultors de la Granadella t'ensenyen el mòbil i tenen 7 o 8 apps per diferents coses que estan fent al camp. I moltes vegades et venen, coneixes això? I dius, hosti, doncs no ho coneixia. O sigui, són ells els que són més tecnòlegs. Per tant, és el camp que dona la sensació que en els propers anys tindrà una evolució molt interessant i, a més, continua sent gratificant perquè no deixes de fer aliments, que és el que necessitem, ho vam veure durant el Covid. Tothom pot viure sense Instagram, però no sense menjar. No sense menjar. Per tant, tens la gratificació de fer una cosa que la gent necessita i, per l'altra part, fer-ho d'una manera, amb una tecnologia, doncs, molt... Et diverteixes, tu passes bé. Sí. Bueno, doncs moltes gràcies, Miquel. Ha sigut una conversa superenriquidora. I moltes gràcies a tots per estar una vegada més amb nosaltres. Agraïments també cap a la Diputació de Lleida per donar suport al podcast i ens veiem a la pròxima.